La primera promoció de grau de l'Escola d'Infermeria i Teràpia Ocupacional adscrita a l'Autònoma ja s'ha graduat. L'acte amb professors, familiars i amics s'ha celebrat al Mas Viver Torrebonica, futura seu de l'Escola Universitària i del Campus de Ciències de la Salut. S'han graduat 148 joves, 107 en infermeria i 41 en teràpia ocupacional. La gran majoria eren noies, amb prou feina una desena de nois. L'alumne amb millor expedient acadèmic de cada grau ha rebut un reconeixement especial. Els parlaments tot han estat felicitacions als alumnes, familiars, mestres, personal administratiu i institucions per la feina feta durant aquests 4 anys, marcat sobretot per la complexitat d'una primera promoció. Terrassa aposta molt clarament i molt especialment pel sector de la salut, en el seu sentit més ampli, coherentment amb aquesta gran fortalesa de la xarxa assistencial terrassenca, del potencial creixent en recerca i desenvolupament i també en el pes específic de sectors industrials que hi ha a la nostra ciutat, com poden ser la indústria farmacèutica o poden ser l'òptica, entre molts altres. Sereu molt observades. Aviam, aquestes, si en saben tant com en sabíem nosaltres, aviam què han après, aviam què... No hi patiu. Segur, segur, segur que ho fareu tot molt bé. Un cop graduats, el director de l'Hospital de Sant Joan de Déu, Manel del Castillo, ha pronunciat una conferència sobre el futur de les professions sanitàries. L'Escola Universitària d'Infermeria està en marxa des del 1918 i ja fa uns anys que és a Terrassa. El 2012, després de llargues converses, Creu Roja va traspassar l'escola a la Fundació Sant Llàtzer.